Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgó. Avui comencem la setmana movent-nos amb esport, com ha de ser, una furgó esportiva i sobre un esport minoritari, i és el rugbi, perquè a Tarragona s'acaba d'inaugurar o entra en funcionament avui el camp de rugbi després de patir unes obres. Per parlar-ne m'acompanyen, per una banda, el conseller d'Esports de l'Ajuntament de Tarragona, Berni Álvarez. Molt bona tarda. Bona tarda. I, per altra banda, el president del Club de Rugbi de Tarragona, Matías Segura. Molt bona tarda. Hola, buenas. Berni, no sé si ens pots concretar el detall de l'obra, quant de temps han estat aquestes obres i que per fi són una realitat, un reclam de fa molts anys del club. Sí, és una reclamació històrica. Sempre hi havia hagut una certa voluntat, però mai s'havia trobat la manera de com poder vehicular per tenir un camp de rugbi en condicions. A partir de que l'anella va entrar en funcionament es va trobar aquest espai, i després ja una vegada es va trobar l'espai, entre cometes, doncs va anar treballant per tenir la gespa artificial que feia falta. No? Vam tenir problemes una mica des de la primera licitació, que va ser el 2022, es va tenir, després de l'adjudicació, es va tenir que tornar a fer una nova licitació i una nova adjudicació per temes tècnics, i ara ja és una realitat, així que el procés ha sigut llarg, la feina ha sigut molta i de molta gent, però avui és un dia que hem d'estar molt contents perquè tenim una instal·lació i tenim un camp de rugbi completament nou, adequat a les noves circumstàncies del rugbi, homologat i amb un espai com és el de l'Anella que ens donarà molt de joc, no? I sobretot pues, perquè crec que la gent del rugbi Tarragona des de fa molts anys que està picant molta pedra amb això i que per ells avui ha de ser un dia igual que per nosaltres de molta celebració, no? Unes obres, no, que permetran que aquest camp comenci a estar en funcionament i es puguin jugar partits, però està previst també una segona fase de les obres condicionada doncs, fons Next Generation. Sí, el que està clar és que nosaltres, amb la part tècnica del camp, era evidentment una urgència, l'hem fet i ara el que ens toca és adequar també tot el que més. No? El tema dels vestidors que parlàvem, el que vam fer és lligar un Next Generation que ens han de donar resposta que som optimistes, però nosaltres la part que ens toca com a Ajuntament de ficar els diners ja l'hem ficat i que volem ficar tant uns vestidors d'obra grans i unes grades que ens serviran doncs, perquè l'estadi ja quedi d'una manera definitiva com un espai exemplar dintre del que és la província i segurament Catalunya com a camp de rugbi. No? Així que aquest és el full de ruta que ens hem marcat ara pels propers mesos, esperant la resposta del Consejo Superior de Deportes, però que som optimistes. No sé si pot detallar el pressupost tant d'aquesta primera fase com de la segona fase que encara està per veure. El que és la gespa artificial, tot va pujar una miqueta més dels 400.000 euros i el que és la part aquesta dels Next Generation, el projecte total de vestidors i grades són 880.000 euros, si no m'equivoco exactament, i nosaltres la part que li toca a l'Ajuntament, que ja han ficat els pressupostos aquest any, són 220.000 euros que ja estan ficats. Una vegada tinguem l'OK i el Consejo Superior de Deportes ens faci aquesta la part que toca, doncs tindrem un pla d'execució, suposo que fins a final del 2025, i aquesta és la idea, no? Que a finals del 2025 estigui tot operatiu. I me'n vaig ara cap aquí amb el Matías. Matías, buenas tardes. ¿Qué supone para el club de rugby, no? Que, si no me equivoco, está activo desde el 86, por fin tener esta instalación municipal? Bueno, como decía anteriormente, es un punto de inflexión, para el crecimiento de nuestro deporte, para el crecimiento de nuestro club y para mejorar la práctica. Si estuvimos compitiendo y trabajando y haciendo crecer el club durante todo este tiempo sin tener un campo en condiciones, pues ahora será el momento de crecer aún más. Es decir, felices de tener este campo. Muy felices, muy contentos y por suerte nos toca a nosotros recibir el campo, el nuevo campo, pero este es un trabajo y una reivindicación y darse golpes en la cabeza de muchos presidentes anteriores, de mucha directiva, de muchos socios y de toda la gente que colaboró con el club durante todo este tiempo. Si no me equivoco, la actividad del campo empezará hoy mismo, no sé cuántos equipos entrenarán aquí, si se usará todos los días, si se jugarán también los partidos en fines de semana. Sí, sí, utilizaremos, de hecho hoy entrena sub-14, sub-16, sub-18, mañana entrena seniors y escuela, el miércoles entrenan veteranos y también sub-14, 16, 18, o sea, todos los días estaremos utilizando el campo y los fines de semana las competiciones. ¿Cree que puede influir el hecho de tener unas instalaciones a estrenar, que más niños y más niñas se sumen a este deporte que es minoritario o al menos aquí en Cataluña no es muy popular?
Bueno, poco a poco nos estamos haciendo el hueco y cada vez se está conociendo más el rugby y el objetivo creo que de todos los clubes es que nuestro deporte sea más conocido y más popular. Yo creo que efectivamente teniendo un campo de estas características y en condiciones favorecerá el crecimiento y la incorporación de más niños que quieran practicarlo. I una última pregunta pel conseller, no? Comentàvem que el rugby és un esport minoritari. Tarragona té moltíssima tradició de futbol, moltíssima tradició de bàsquet. Quina importància o quin paper ha de tenir l'Ajuntament a l'hora de fomentar també esports que no tenen tants jugadors i jugadores? Bueno, el rugby, déu-n'hi-do, no és tan minoritari. El rugby és un esport que té molt de tirón, també, i que té molt de... Bueno, només cal veure la cantera que té, no?, i la gent que participa dels entrenaments del Club Rugby Tarragona. Però sí que és veritat que moltes vegades el focus mediàtic està ficat amb el futbol, amb el bàsquet, amb altres, no? Però nosaltres sabem la feina que fa el club, la feina que no només a nivell esportiu, perquè la feina social que fa de gent a prop dels barris que participa aquí de manera, i que ells de manera desinteressada els deixen... No? Els incorporen als seus equips, de la feina que es fa a cohesió social amb el famós tercer temps que es fa al rugby, i volem fomentar-ho, volem ajudar el club i que està en comunicació constant amb ells perquè volem, ja els hem dit, no? Volem intentar portar algun esdeveniment gran que doni visibilitat ara que tenim la instal·lació perfecta de muntar campionats de Catalunya, campionats d'Espanya, partits a qualsevol nivell, i aquesta és la idea, no? Que a partir hi hagi la feina del dia a dia del club, però també hi hagi una feina darrere de muntar esdeveniments i de visualització que els hi farà també, jo crec, créixer molt amb ells, no? Doncs Tarragona, que té des d'avui aquestes noves instal·lacions, aquest camp de rugbi recent estrenat a l'Anella Mediterrània després d'unes obres. Ho hem parlat amb el conseller d'Esports de l'Ajuntament de Tarragona, Berni Álvarez, moltíssimes gràcies. I per altra banda, amb el president del Club de Rugbi de Tarragona, Matías Segura. Moltes gràcies, Matías. I això és tot. Nosaltres ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adeu.